L'obrador de galetes al Rosal forma part del Centre Especial de Treball de l'Associació Alba, una entitat d'iniciativa social que va néixer l'any 1975 a Tàrrega per oferir suports a les persones amb discapacitat. Josep Serra Solà va fundar el Rosal l'any 1920 a Tàrrega, després de formar-se en l'ofici de pastisser. Les seves galetes van tenir un gran prestigi i es van vendre arreu de Catalunya. Els seus 3 fills van seguir amb el negoci fins l'any 1998, en què decideixen tancar l'obrador i la botiga situada a Tàrrega. El 2001 proposen a l'Associació Alba continuar amb el negoci i l'entitat accepta el repte. El Rosal és un projecte d'emprenedoria social, un espai de treball inclusiu on es dona ocupació a persones amb discapacitat i risc d'exclusió. La diversitat ens enriqueix i ens dona una capacitat d'innovació original i diferent. Els arrugats en són un exemple. Quan en Lluís, treballador de l'obrador, intentava fer neules, li sortien sempre arrugades i al final del dia tenia muntanyes de galetes arrugades. Però resulta que aquelles neules tan imperfectes eren cruixents i boníssimes. I si les posem a la venda, va pensar la responsable. Així és com van néixer els arrugats, un producte que ara és el 70% de la producció de l'obrador. En els gairebé 20 anys que el Rosal ha estat sota el lideratge d'Alba, ha esdevingut el projecte insígnia de l'entitat, amb una marca independent i amb projecció pròpia. És també un projecte de referència de l'economia social a Catalunya i continua treballant dia a dia per endolcir la vida de les persones.